El Centre de Promoció Econòmica s'ha omplert per l'entrega de premis de la 6a edició del Prat Emprèn a les millors iniciatives empresarials que s'han creat al municipi aquest 2012 amb l'ajuda de l'assessorament del Centre de Promoció Econòmica. A la categoria de millor idea o projecte d'aquesta 6a edició ha estat guardonat el diari digital d'anàlisi Tribuna Interpretativa. És un mitjà de comunicació digital on tractem les notícies que veus a la televisió, però ho fem d'una manera analítica, és a dir, t'expliquem el per què. No expliquem el què ha passat, com fan molts mitjans digitals, sinó que el que tractem és, un dia o dos després que aquesta notícia l'has vist a la tele, nosaltres hem treballat i t'expliquem per què ha succeït això. Pel que fa al millor projecte en innovació, economia social i cooperativa ha estat per Uico Coworking al Prat, que han engegat diversos joves de la ciutat, un premi que per ells suposa una gran empenta. Bueno, esto nos viene de lujo, porque lo más difícil ha sido cuadrar los números, cuadrar con la financiación, que nos la da COP57, pero claro, a través del plan de empresa, es todo complicadísimo. Llevamos un año con todo esto, pero ahora ya está, ya se ha acabado y esto nos viene de lujo, sobre todo para el mobiliario y cosas así, que al principio no lo contemplábamos y, bueno, no sé, es que claro, no sabíamos si nos lo iban a dar, entonces no lo contemplaba el plan de empresa. I nos viene como cayó del cielo, fantàstic. Finalment, a l'àmbit de comerç i turisme ha estat premiat Cataru, serveis turístics per l'Usos d'Ilya Ermakov. Aquest any hi ha hagut una menció especial als millors plans d'empresa cooperativa del programa de qualificació professional, els PQPI, de l'Institut Illa dels Banyols. Abans de l'entrega, però, s'han fet dues xerrades. La primera titulada Els errors més freqüents de l'empresariat jove, a càrrec de Vicenç Fernández, expert del SACOT. La segona ha anat a càrrec del jove emprenedor Pau García Milà. Amb només 22 anys va crear l'empresa iOS, que ha esdevingut una forta competència de les grans companyies al sector tecnològic, com ara Google. Una de les seves premisses és que l'entorn sovint fa que no es tirin endavant els projectes. El 80% de les idees no s'han començat per culpa de l'entorn. I no dic a causa de l'entorn, dic per culpa de l'entorn, perquè algunes d'aquestes idees, estadísticament parlant, avui serien grans èxits, grans empreses, i alguna d'elles, una de cada 300 idees, estadísticament, acaba esdevenint una empresa on treballen més de 5.000 persones. L'entorn mata les idees, perquè les persones jutgen les idees, i quan algú ens explica una idea, el que hauríem de fer és pensar com aquesta idea podria ser millor, donar feedback, però normalment la jutgem i normalment la sentenciem a mort dient això és una merda. I això és el que més passa. Des de l'Ajuntament s'ha encoratjat no només els premiats, sinó a tots els candidats a continuar els projectes que tot just comencen. Que valorem molt el coratge, la capacitat que teniu d'intentar tirar endavant una idea, si és el primer que està en aquella columna de la lògica, i que en els casos de vosaltres es converteixen en realitat i per tant amb molt esforç, molt sacrifici. Tireu endavant, jo només encoratjar-vos a que intenteu mantenir el projecte. En aquesta edició s'han presentat 7 candidatures més que l'any passat i això mostra com cada cop hi ha una aposta més gran per l'emprenedoria. Les iniciatives personals, la possibilitat d'emprendre projectes de caràcter empresarial des del punt de vista o individual o col·lectiu en grups, està tenint èxit i l'acompanyament que es fa des del Servei de Promoció Econòmica i els tècnics jo crec que també ajuda molt a que la gent es senti i es reconegui acompanyada i que cregui que el projecte que se li assessora i el camí que se li ajuda representa garanties per com a mínim un mínim d'èxit. I en aquest sentit, el fet que hi hagi hagut 7 candidats més que l'any passat és una bona notícia per tots. Els 3 premiats han guanyat 2.000 euros cadascun, així com la possibilitat de disposar d'un espai a la Fira Avícola del Prat. També hi seran les mencions especials.